gràcies. Parlaré una mica de fluida només sintèticament, molt ràpid. Intentaré després explicar-vos realment quin contingut puc explicar-vos del que hem fet. La part històrica i passada, perquè les lliçons del passat, diguem-ne, com diria algun llibre que hi ha d'economia, aprendre les lliçons del passat i també aprendre poder del que veiem de cara al futur. A veure si ho aconsegueixo. Sí, ara que tinc això, a veure, com va això? Sí. Vale. Fruida és un grup d'aquí, català, sempre ha sigut així. Ens dediquem a la piscina, al món de la piscina i wellness, vam néixer d'aquí, amb una marca que es diu Estralpool. Després vam passar a obrir-nos a partir de les experiències sobretot internacionals i a partir també del mercat europeu, a obrir-nos en mercats com la de conducció de fluids, és un mercat totalment industrial, diferent del món de la piscina, i obrir-nos al món del tractament d'aigua en general, i això és el que hem anat fent. Les xifres estan aquí, jo no em passaré a repetir, perquè vull dir, és un tema que també estem a borsa, els datos estan a les webs, vull dir, tot és conegut. És una empresa que fa molts anys que vam obrir a l'exterior i a això ens dediquem. La missió, una mica, jo posaré un vídeo, un petit vídeo que ara tenen per aquí, suposo que me'l llançaran, on t'expliquem una mica què és el que fem amb imatges, perquè em penso que és molt més agradable que no pas veure-la. Sisplau, si podeu passar el vídeo corrent. Una mica era per donar imatges al tipus de producte que toquem. Ja veieu que toquem un producte molt industrial, molt concret. Anem a parlar una mica de quatre resultats del que estem fent, una mica amb la línia de... A veure, si em surt això. Una mica la xarxa de distribució actual és de 125 delegacions arreu a 38 països diferents. Estem concentrats molt a Europa, vull dir, corresponem al gràfic que donava Xavier abans de... Som molt a Europa, ens costa molt ser a fora, però sí que realment hem anat expandint-nos sobretot els temes d'Àsia, els temes d'Amèrica, no? Cada vegada més, estem fa anys a Austràlia, hem anat desenvolupant tota una xarxa de distribució i de fabricació a molts punts del món, no? El tema de fàbrica, sobretot la tenim concentrada a Europa, a França, a Xina, a Estats Units, aquest seria el gran grup, i a Austràlia. I llavors ara aquí entro una mica amb el que jo volia parlar avui, no? Que penso que és l'interessant. A veure, una mica, si ens plantegem quins són els factors claus de l'estratègia nostra al llarg del temps, en aquest procés d'internacionalització que hem anat portant fa més de 30 anys, nosaltres vam començar a França, vam començar com tothom, a casa del veí, mirant, intentant adquirir un petit negoci a França. Llavors vam passar a Alemanya. Alemanya ens va donar moltes lliçons en el sentit que vam aprendre que ens exigien molt. Vam haver de canviar les fàbriques, vam haver de canviar les màquines, vam haver de canviar-ho tot. Vam començar a haver de parlar d'homologar producte i parlar de moltes coses. Ens vam obrir, ens vam anar als Estats Units. Als Estats Units ens parlaven d'altres coses. Ens vam obrir, ens vam anar al Japó i el Japó ja va ser quasi impossible perquè el nivell que teníem quasi era impossible. No? Hem passat per tots els estadis, des de les exigències que inclús no pots arribar
fins a les que t'han enriquit molt, com deia també el Xavier abans, que realment et donen realment el pes de la millora de l'empresa i de la millora productiva, i te'n dones compte que tampoc pots arribar sempre a euro, o t'han has de canviar dòlar i t'han has d'anar a una altra part, o t'has de canviar a una altra moneda per poder tindre aquesta competència contínua a tots els mercats del món, intentant reproduir el que fas aquí, però intentant saber que no sempre el que fas aquí és bo i que, per tant, també has de canviar la forma amb la qual. Per tant, hi ha un procés d'adaptació cultural, entenent cultural una mica el genèric, entenent la paraula en el seu més ampli sentit, on et penetra tota aquesta cultura per realment donar el sentit del que un vol a cada mercat, intentant-se sobretot adaptar a les necessitats d'aquell mercat. I quan es diu això, que és molt teòric, és real. O sigui, cada mercat ens donem compte que anem on anem, realment necessitem un grau d'adaptació i d'observació, i és un dels datos que volia parlar-vos, l'observació és bàsica. Ens hem de parar a mirar aquell mercat, intentar observar-lo, intentar treure les conclusions del que fer. Cal fer servir el cap i el sentit comú, que és el que necessitem sempre quan sortim a fora. En temes de factors claus, jo voldria destacar sobretot la identificació de les oportunitats internacionals quan un surt, ha d'identificar on és més fàcil realment que el teu producte tingui èxit. Per tant, aquest procés, i aquest cada vegada és més important ara, amb l'escassetat de recursos, abans teníem diners, podíem sortir perquè els bancs ens en deixaven, però avui dia no. Per tant, hem d'identificar molt, molt, molt quines són les oportunitats que tenim a fora, ens les mirem i seleccionem, i llavors anem per elles, amb seriositat. Un altre tema, hem de tindre gent flexible. Flexible és un terme que és molt fàcil dir, i tothom diu que és flexible, però hi ha molt poca gent que sigui flexible. Vol dir que nosaltres hem de saber, integrant a dintre la nostra organització, que tot això és canviant, que t'has d'adaptar, que has d'acceptar que l'estratègia ens l'haurem de revisar cada any, que cada any s'ha d'insistir que hem de parlar que l'economia local és diferent de la que tenim segurament a casa nostra. Per tant, ens hem d'integrar allà. Hi ha sistemes per integrar-se allà, però ens hem d'integrar allà. L'altre tema, i connectat amb aquest, amb la gestió local. Nosaltres a cada lloc hem de tindre gent intel·ligent i motivada. Això que és fàcil quan un està a Xile i el té a Xile, doncs és lluny i amb diferència horària. Per tant, aquella persona ha de ser autònoma, ha de ser autònom de nosaltres, perquè si no ens fracassarem. I si a l'altre costat hi tenim una a Singapur o en tenim una altra a Filipines, doncs encara més difícil. No? D'alguna manera jo diria que sobretot hem de saber seleccionar perfils intel·ligents, perfils que ens donguin la capacitat. I jo, en el meu cas, sempre he agafat gent local, no? Perquè jo confio, on jo penso que una de les claus, i la repetiré segurament més d'una vegada, és realment aquest procés de selecció de persones que han de ser en el país, persones que puguin estar motivades a distància, no? I aquest procés és un dels més importants que jo crec que s'ha de fer des del punt de vista d'empresa, no? Ja ho he dit abans, voluntat constant d'aprendre la cultura internacional, jo us ho dic perquè ho faig, eh? Jo a vegades dic, mira, me'n vaig de vacances i me'n vaig a Costa Rica o me'n vaig a no sé on, aprofito per fer vacances, no?, l'estiu, per una setmana o dues, el que puguem, no? I però vaig allà i obro els ulls, a part de que visito el país, obro els ulls, miro quins cotxes porten, quines cases tenen, quines no sé què. Un sempre, quan va por ahí, sempre ha d'obrir els ulls, no? Jo ara la Setmana Santa m'he anat a Praga, perquè tinc el director i som molt amics i de tant en tant poso d'allò, però segueixo revisant què passa a Praga, què passa al voltant de la Txèquia, segueixo mirant, sempre amb els ulls oberts, hem de tindre aquesta curiositat cultural que ens ha de vindre de dintre. Hi ha molta gent que no la té, però jo sempre ho explico. S'ha de tindre aquesta curiositat, hem de ser curiosos de veure com estan els mercats canviant. Un altre tema, l'inversió permanent amb risc controlat, més que mai, avui, ens exigirà a tothom que hem de ser molt selectius amb les inversions. I això vol dir que hi hem de dedicar molt de temps i il·lusió a saber seleccionar aquesta inversió. No? La inversió avui més que res ens ha de tornar els diners i ens els ha de tornar el més alt possible. Vol dir que aquest procés a treballar intel·ligent de buscar solucions ens ha de saber donar com a resultat i conclusió que hi guanyarem molts diners. Més que aquí, perquè si no ja ens els posem aquí o ens els posem a França, al costat de casa o a Itàlia o no sé quan. Per més crisi que hi ha, potser ens en donen més, no? Vol dir que aquí el procés de controlar el risc és molt important. Voluntat d'adaptar el producte als nous mercats. Això és una de les coses complicades, no? Perquè ens anem a Estats Units, ens anem a Canadà i resulta que l'homologació tal ens exigeix que cobrim un motor o que no sé què, o que no sé quantos, cada sector d'activitat tindrà o cada economia té la seva.
Però sí que realment aquí, si hem de fer panys i mànigues, ens portarà despeses, ens portarà inversions noves i hem de saber quantes ens en portarà, si aquell certificat quan ens costarà, i a tots aquests processos, d'aquests costos que són addicionals, que no hem previst i que no sabem, els hem de saber. El nou mercat sempre porta despeses associades i inversions addicionals. Llavors, què fem des del centre o des de la central, o que nosaltres en aquest cas estem a Sabadell? Doncs, bueno, jo crec que realment nosaltres la nostra missió és en contribuir en solucions, que això no ho fa tothom. Ja veig ser de molts directius internacionals que bueno, ens parlen, però llavors veus que dius, bueno, però aquest tio realment està donant solucions a cada país. Realment parla amb el seu gerent de Mèxic o amb el seu gerent de Tailàndia. Aquest tio està allà xerrant i dient-li què coi ha de fer el de Tailàndia en el seu mercat, o no ho fa. Aquesta és l'altra voluntat. No? L'altra voluntat és que hem de tenir persones a la central que serveixin per alguna cosa, vol dir que serveixin per parlar, per contribuir en solucions reals, perquè ens parlin amb aquell senyor de Singapur i li diguin a aquell senyor de Singapur també què ho ha de fer. No? El senyor de Singapur no té l'experiència que tenim nosaltres d'anys i anys portant el nostre producte pels mercats. Li hem de donar per això llibertat de moviments, no l'hem d'ofegar, vol dir que d'aquell personatge també l'hem de saber que després ha de ser autònom, que després ha de ser independent i que després ha de saber desenvolupar. No podem estar allà cuidant-lo cada dia. I nosaltres el que sí que hem de fer també és portar un control regulat. Us puc dir, doncs, nosaltres devem portar com segurament tres empreses que ens han robat, no? Vull dir que han fet empreses paral·leles i els hem tingut que descobrir i aixecar aquell muntatge i tornar a començar, no? Vol dir que hem tingut que fer net i hem tingut que tornar a començar. Vol dir que el control regular és molt important. Els nostres controllers que vagin allà de tant en tant, que ensenyin, que diguin i que vegin què és el que està passant, no? I finalment jo crec que hi ha un tema que és també molt important com a clau, i és l'estratègia de marca, no? Nosaltres hem de fer saber posar. Per tant, hem de tindre un producte preparat per fer-ho. Hem de tindre, si no tenim producte, no calquinem, o no tenim servei, o no tenim el que sigui, però sí que hem de saber liderar en el nostre sector a nivell mundial. Vol dir que d'alguna manera hem de tindre una estratègia molt clara de què és el que volem fer i com ho farem. Això una mica, jo crec que és una mica el que és el principal, no?, del missatge. Hi ha altres missatges que tampoc, no per això no són importants, i que són una mica, jo diria que són elements que ens determinaran també mirant al futur què és el que hem de fer, no? Jo diria els equips, no? Sempre això també es parla en qualsevol sessió d'empresa, però la realitat és que després, a la realitat, tot això és molt important. Hem de construir un bon equip. Un bon equip no es construeix fàcil, s'ha de construir i s'ha de fer més esforç. Vull dir que sempre, com diria Guardiola amb el Barcelona, no? Igual, hem de dedicar-hi esforç, no? Les coses les hem de fer amb complet sentit comú. Hem de construir un bon equip amb experiència, si pot ser, que tinguem o li donem experiència, sabem donar-li l'experiència a aquell jove que ens entra, enviem-lo a Brasil, enviem-lo a Austràlia, enviem-lo on tinguem coses perquè n'aprengui, perquè sàpiga després dir. Hem d'anar creant aquesta base perquè l'equip realment sigui consolidat, no? I sobretot sigui sensible a les demandes del client. I sobretot sigui sensible també al seu equip humà local, no? Vol dir que hi ha diverses coses que s'han de complir, no? I han de ser gent complerta, si no, no tindrem èxit. Hem d'anar redefinint continuadament el model industrial d'acord amb l'entorn internacional. Això és més complicat. Nosaltres, perquè ja portem anys a fora, i jo no sé el nivell d'empresa que hi ha aquí, però realment, a part de que nosaltres tenim fàbriques aquí i una se'n va fora i ha de muntar una altra fàbrica fora perquè resulta que aquell mercat local té un altre tipus de producte, podem posar, per exemple, el cas d'Austràlia, que a més està molt lluny, que per tant no el podem portar en barco perquè ens ho surt caríssim, llavors resulta que la moneda també ens varia tant que resulta que ja n'estem cansats i que el dòlar australià o l'estabilitzem i ens tornem australians o no farem res a Austràlia. Per tant, d'alguna manera, aquest model nosaltres l'hem de reconduir i dir, bueno, què fem a les fàbriques, no? Què fem i si és de serveis, doncs seria un altre cas, però vull dir, ara estic parlant més que nosaltres demanem més de fàbrica, no? I de volums, ja veus que hi ha filtres grossos, hi ha màquines grosses, vol dir que d'alguna manera tot això no viatja bé. I tampoc amb la inestabilitat monetària, doncs encara pitjor, no? Llavors, què fem?
Doncs nosaltres ens hem de plantejar cada any, cada any, cada any, hem d'anar mirant què fem a les fàbriques i dir, bueno, aquesta, afluixem per aquí, tirem més per allà. No és un tema de deslocalització, sinó d'adaptació a l'entorn internacional. No estem deslocalitzant molt sovint. Nosaltres estem intentant que cada mercat aguanti el seu ciri, no? Però sí que és veritat que el que un ha de moure és les fàbriques constantment. I si Brasil és una oportunitat, doncs hem de tindre fàbrica a Brasil, no hi ha més remei. I acabes comprant o fent o buscant o iniciant una fàbrica on te toqui. Llavors, una altra cosa que és molt, molt evident, que és viatjar a cada país per sentir i entendre les diferències culturals reals. És el que us he dit abans, un cal que trepitgis llocs. Si no els trepitgem no ho sabrem mai res. No sabrem què passa a Xina si un no viatja per Xina de tant en tant. És que no ho sabrem, no els coneixerem. No sabrem, i tot i així tampoc els coneixerem, però al final un va aprenent coses cada vegada que hi va, vull dir que d'alguna manera cada vegada que un torna de Xina doncs diu, hosti, doncs aquest cop he descobert tot això i tot això i tot això i m'he anat a aquella zona i he après tot allò. I això tan senzill com és evident. És una evidència que per evidència la vull repetir perquè em penso que a vegades ens estem a vegades sense dir-nos-ho i en coses que són evidentment importants per aprendre el que és la cultura del país i aprendre quin producte els hi haurem d'oferir. Viatjar és important, dedicar-hi temps és important i menys estar aquí i més estar fora, no? L'altre tema és buscar aliances internacionals. Hi ha solucions a vegades que ens ajuden a fer que el nostre pla vagi més ràpid, vol dir que tot això s'ha de tindre en compte. Definir aquest model industrial que estàvem parlant abans, combinat també amb el comercial i el logístic, perquè també és important saber com ens funcionarà la logística, com ens funcionarà el desenvolupament comercial a cada lloc. L'habilitat per treballar i negociar amb entorns multimoneda, això és el que també anunciava abans, no? Però des d'aquí també, vull dir que d'alguna manera també ens hem de plantejar agafar el cap financer i dir-li, nano, has de començar a pensar que també hi ha altres coses en aquest món que no pas a l'euro, vull dir que d'alguna manera ens hem de parlar d'assegurances, què assegurem i què no assegurem en moneda, de cash pullings des d'aquí o des d'on sigui, però desenvolupar-los, de model bancari, que avui dia és importantíssim, per exemple, nosaltres és un planteig que estem fent ara, què fem amb els bancs, si ens depeníem de la banca espanyola, i ara la banca espanyola diu, nano, tens un límit, tens aquí, fins aquí arribem, vol dir que d'alguna manera dic, bueno, i ara què faig a Austràlia, no? D'alguna manera què faig? Doncs, bueno, anar-me'n cap a Austràlia, agafar l'avió i començar a dir, aquí hem de desomplir el model bancari a Austràlia, ja no depenem d'Espanya, vol dir que d'alguna manera hem de començar a parlar doncs, amb el Commonwealth Bank o quin sigui, el banc que sigui d'allà, per parlar de què fem en temes de financiació bancària, no? I ens donem compte que a vegades hi ha opcions. Nosaltres, per exemple, a Austràlia hem desenvolupat un model bancari absolutament independent del d'aquí, amb bancs que no ens coneixien de res, i ens està funcionant. Vull dir que tot això és intentar-ho amb la moneda d'allà, perquè així ens estalviem tots els problemes del canvi. Expandir-nos a Àsia i Amèrica. Jo poder perquè quan ja has fet molt l'Europa molts anys i has fet molts altres, ara a nosaltres ens toca molt Àsia i Amèrica, i també és molta la feina obrir, crear i fer... tindre la credibilitat d'anar obrint i obrint en els llocs on sabem que hi ha masses de consum important. No? Però també és important no oblidar on són les masses de consum importants, vol dir que d'alguna manera si has passat per Estats Units i tens uns límits, potser resulta que també la teva estratègia a llarg plaç i dius, ostres, hauríem de tornar a França, tornar. Vol dir que el replantejament de tota l'estratègia és constant i hem de saber replantejar-nos-la. No? Llavors, avui dia també jo penso que de cara al futur, i això està clar, és que tenim uns mercats madurs a Europa i ja hem vist que tota l'economia catalana també està en això, però el que ens toca a Europa ara avui dia és una forta gestió de la compta de resultats, aquí no oblidar el focus i ser molt economicistes en aquest tema i després desenvolupar productes realment innovadors, que això és el més difícil que hi ha, sostenibles, perquè aquesta és la demanda del mercat i crec que hi és aquí, sobretot nosaltres en el tema de l'aigua encara més, i realment que ens donin valor afegit, que això és molt senzill, però que és molt rellevant, però que d'alguna manera és molt difícil. A veure, com que no sé si hi ha emprenedors per aquí, però si jo diria que li voldria donar almenys unes alertes, no?, per emprenedors i d'alguna manera dir el que jo considero que pot ser, torno, i coincideixo com el Xavier, claríssim, hem de tindre l'objectiu molt clar. Primer, possible i real. Això és el primer punt, i ell ho ha insistit, i crec que jo també insisteixo molt a l'objectiu, ens l'hem de tindre claríssim, vol dir que la teorització de què coi vull a cada lloc o com ho faré, per què, per a què,
totes les preguntes que ell feia, jo també coincideixo que ho tinguem claríssim, perquè llavors sabrem lluitar per ell. Llavors, conèixer els països, una vegada que hem decidit una mica conèixer el país objectiu, no fem llocs per fer, vull dir, no ens plantegem ara que ens anem a Guinea Conakry perquè ens tenim l'olor que alguns ha dit, no sé què, no. Coneixem el país objectiu i sapiguem on anirem a fer les accions. I llavors assegurar-nos que l'operació serà un èxit, no? Vol dir que has de tenir el producte adient per al mercat de destí, hem de preparar els serveis que requereix el país, buscar els clients que portin valor a llarg terme, no? Vol dir que hem d'estar a prop, hem de ser constants allà mateix, els hem de conèixer. Assegurar que les persones locals que siguin d'alta vàlua i ètica professional, perquè no ens enganyin, perquè no ens dupliquin, perquè no ens copiïn i ens muntin el negoci al costat, que això passa a Xina i a molts altres llocs. Resoldre clarament els sistemes logístics i de distribució comercial, la gestió d'inventaris i moltes més coses, que jo diria que també hi serveix una norma, és intenteu fer primer lo fàcil i després feu... Jo almenys l'he seguida bastant. Jo sempre ho deia, primer fem el país fàcil, després fem el difícil, que també és una mica de manera de resumir el sentit comú, no? Invertir molt temps i esforços a la recerca de personal, això és bàsic, això és importantíssim. Jo he dedicat hores i hores i hores i encara segueixo dedicant cada dia a fer recerca de personal. Ens toca, no és el de recursos humans el que li toca, és el directiu màxim de l'empresa el que li toca, perquè llavors es basa en l'èxit, en tot això. O sigui, és el de recursos humans amb tu, però sí que has d'atendre molt de temps, part del teu temps ha de ser només per això. No tot és desenvolupament comercial, ni desenvolupament de no sé què, o financer, o del que sigui. La recerca de personal com a clau i bàsica. Procediments administratius clars, també, d'IT, tot això, i després disposició a la inversió progressiva, que això avui dia és el que és escàs, no? És el bé més escàs. Ja per acabar, jo voldria resumir-vos una mica... Nosaltres hem fet tot tipus d'internacionalització en el nivell, diguem-ne, teòric. Hem fet exportació clàssica, al principi sobretot, adquisicions, hem fet estratègies combinades, hem fet creixement orgànic, hem fet fabricació pura, perquè el mercat, clar, a Xina no podíem anar a vendre piscines, ho estem intentant i en venem, però clar, el mercat és limitat, vull dir que hi ha coses que no pots fer. Vull dir que ho hem fet una mica de tot. I una mica, per acabar, ja només dius que en general la nostra estratègia, que està resumida aquí al mig amb aquestes mans, passa per venir, diguem-ne, d'avui dia, que som una empresa de piscina, bàsicament, internacional, perquè tot el tema de l'aigua ens costa i ens costa, però anem muntant, i evidentment és important, però que volem ser realment, en el 2015 hi ha una companyia mundial del sector de l'aigua. I res més, gràcies, i si voleu el col·loqui, estic obert per qualsevol tipus de pregunta, penso que a més és el més vàlid, realment penso que el que us preocupi al cap és el que és més interessant i no pas tant el que jo us pugui dir del resum. Gràcies. Molt bé.